Ja s'apropa la preinscripció i els vostres fills i filles han d'entrar a l'institut. És un canvi molt important per a les seues vides i que heu de prendre la decisió amb coneixement de tots els centres d'Amposta. Per això hem elaborat este vídeo de portes obertes per a que poguéssiu conèixer l'Institut de Tecnificació. Som un centre petit en el que estudien 470 alumnes amb una plantilla de 54 professors. Oferim estudis d'ESO, batxillerat i cicles. A primer d'ESO se poden matricular tots els estudiants, siguin esportistes o no. I és a partir de tercer d'ESO que començaran els esportistes tecnificats i podran continuar la seva línia de tecnificació fins a segon de batxillerat. Treballem per desenvolupar al màxim el potencial dels alumnes i que puguen assolir l'excel·lència. Per això és fonamental basar-nos en 3 pilars: la família, el professorat i el propi estudiant. El professorat amb el seu treball de classe, l'estudiant amb el seu esforç i la seva implicació i la família amb un acompanyament constant. Per a nosaltres és molt important que els nostres estudiants tinguin una experiència positiva al centre i per això és fonamental la bona comunicació entre les famílies i la tutoria. Des de les tutories fem una atenció individualitzada de cada alumne per atendre les seves necessitats tant personals com acadèmiques. I a més, les tutores fan un acompanyament en el seu creixement personal des que entren a primer d'ESO fins a quart. Mantenim un clima de cohesió social i de convivència harmoniosa al centre, perquè només així és possible l'aprenentatge. Procurem que l'alumne es forme integralment, tant acadèmicament com en valors i gestió de les emocions. Vivim en una societat desvaloritzada i per això és molt important que els nostres alumnes adquireixin valors com el respecte, la responsabilitat, assertivitat, empatia, esperit de superació, esperit crític, constància, resiliència, treball cap a l'excel·lència, entre d'altres. Ara ens trobem en el nostre estudi de ràdio i us parlaré un poquet dels projectes del centre. El primer dels projectes que us parlaré és l'STEAM, en el qual els alumnes aprenen els continguts curriculars a través d'experiències pràctiques. També tenim un projecte de llengües estrangeres, el GEP, en el qual algunes assignatures no lingüístiques es donen en anglès en els diferents cursos. Per exemple, també tenim intercanvis amb l'estranger i per al proper any, si la situació sanitària es normalitza, demanarem un Erasmus per anar a l'estranger. Tenim també el projecte de ràdio, com ja veieu, en aquest estudi els estudiants poden millorar les seves competències lingüístiques i és complementari al de la ràdio, el projecte de revista i el d'oratòria. També tenim una orquestra al centre que malauradament fa 2 anys no funciona, s'ha tingut que parar per la situació sanitària del Covid, però confiem que l'any que ve es pugui tornar a engegar. També tenim el projecte de màster, mitjançant el qual formem aspirants a professor que estan estudiant encara i aquí al centre els donem la formació que els hi falta. També formem part de les escoles verdes, el servei comunitari, tenim el projecte d'impuls a la lectura, el projecte de robòtica i el projecte de biblioteca. En la gestió interna del centre fem servir la filosofia de la millora contínua, que es tracta de dissenyar actuacions, executar-les i en acabar fer l'avaluació de com han anat i buscar propostes de millora i tornar a començar. Això ens garantitza un apropament a l'excel·lència de tota la nostra gestió. Fins ara us he explicat unes pinzellades de com funciona el centre, però m'agradaria que el coneguéssiu de primera mà. Acompanyeu-me. Passeu, us ensenyaré el centre. Des del Departament de Llengües Estrangeres treballem perquè el nostre alumnat millori en l'adquisició de la llengua anglesa i també opcionalment de l'alemany. Un cop per setmana agrupem l'alumnat en grups reduïts per poder atendre'ls més personalitzadament a les nostres aules d'idiomes. A més d'oferir la participació en concursos que motiven l'alumnat, bianualment organitzem un viatge a un país de llengua anglesa i també un English Day, però amb activitats en anglès durant tot el dia.
encoratgem l'alumnat a presentar-se als exàmens oficials de Cambridge i també poden realitzar aquí exàmens simulacres. En alemany també portem a terme un intercanvi amb un institut d'Alemanya i l'alumnat també es prepara per a exàmens oficials. Els primers dies, quan els alumnes arriben al centre, venen amb una gran il·lusió. És un centre nou, amb nous companys que encara estan per conèixer. Els acompanyem en tot moment i facilitem la seva integració al centre, així com un clima d'aula tranquil que afavoreixi el treball i la comunicació. Cuidem les relacions per a una convivència harmoniosa, buscant un ambient de serenitat i benestar, necessari per a l'aprenentatge. Al llarg de tot el curs, en les sessions de tutoria i des de les diferents assignatures, vetllem per la bona utilització i l'organització d'aquestes dues eines, l'agenda i la carpeta. La llibreta, una carpeta d'anelles amb separadors, és la base de la majoria de les assignatures. Ajudem a presentar-la i organitzar-la correctament. A final de curs, prepararem un crèdit de síntesi, un treball en grups que engloba totes les matèries i en què treballem un projecte amb sortides, experiments, jocs, moltes activitats. A ITEC establim vincles directes entre els components de la nostra comunitat educativa per fomentar el binomi família-escola en totes les situacions d'ensenyament presencial, telemàtic o híbrid. Els canals de comunicació són el correu corporatiu, l'aplicació Delphi, la plataforma Jestin, així com el nostre web, que conté una bústia de suggeriments i ara també les xarxes socials, Twitter, Facebook i Instagram. Així doncs, la comunicació habitual amb les famílies es reforça mitjançant el seguiment acadèmic i personal de l'alumnat de forma telemàtica. Des del web del centre pot accedir-se als principals entorns virtuals, tant per alumnes com per famílies. La plataforma Moodle consisteix en un espai on hi ha tots els recursos digitals de cada matèria per cada nivell. Inclou també l'accés als llibres digitals. Jestin permet el seguiment de les tasques incloses a l'agenda personal de cada alumne i el registre i la notificació diària d'assistència, així com un resum setmanal dels comentaris que fa el professorat de cada alumne. La família podrà informar i justificar de les absències telemàticament. La convivència és un altre dels pilars del nostre centre. Cuidem les relacions personals i l'entorn d'aprenentatge per mantenir un bon clima de centre. Apostem per les pràctiques restauratives i de mediació en conflictes quan és necessari i amb estes afavorim la reflexió i la maduresa dels nostres estudiants per viure i conviure en un entorn d'harmonia que els ajuda a créixer acadèmica i personalment. L'educació visual és essencial en la societat actual. Som conscients de la diversitat d'inquietuds del nostre alumnat. Per això, intentem abordar la visual i plàstica des de diferents punts de vista, com la geometria, el dibuix artístic, el disseny o la imatge digital. Des de l'Institut de Tecnificació treballem per potenciar la competència digital i ajudem el nostre alumnat que faci un bon ús de totes aquestes eines. Durant les primeres setmanes de curs ens fan una acollida digital on ens expliquen com utilitzar totes aquestes eines. Combinant els llibres de text amb la plataforma Moodle, l'alumnat pot accedir als continguts de totes les matèries. A robòtica fem projectes i aprenem a programar amb l'Scratch. Fem petits treballs durant el tema i al final presentem un gran projecte com aquest, que és un pinball on la pilota va rebotant i tens que procurar que no caigui en terra movent les pales. En cas de confinament, fem connexions per poder seguir les classes des de casa. El Delphi és una app que ens permet comunicar-nos de manera instantània amb les famílies. A ITEC aprenem informàtica i tecnologia.
creant i fent funcionar la nostra imaginació per entendre i construir. A més de la matèria de tecnologia, també fem robòtica i informàtica. A robòtica creem programes pel control de màquines i aparells i treballem la impressió 3D. A informàtica realitzem el disseny, la creació i la comercialització d'aplicacions per a dispositius mòbils que resolguin problemes reals, tant del nostre entorn com globals. També participem en EMSCULS, el concurs més important que proposa la Generalitat pel desenvolupament d'aplicacions educatives en tots els cursos de l'ESO. Alhora, col·laborem amb entitats properes, com per exemple fabricant elements per a la llar d'infants La Sequieta. D'aquesta manera, fomentem l'aprenentatge significatiu al centre. El nostre departament sempre ha apostat per la inclusió, però també per l'excel·lència. És per això que hem aprofitat la possibilitat de participar a diversos concursos per a integrar-los al nostre currículum i poder donar un valor afegit al treball del nostre alumnat. El vincle que establim amb l'alumnat no es trenca quan es graduen. Cada any ens venen antics alumnes a explicar les seves experiències acadèmiques i professionals a l'alumnat de batxillerat o del segon cicle de l'ESO. Si l'alumnat ha fet part de la carrera o de la seva activitat professional en algun país estranger, acostumen a fer la xerrada en anglès. Enguany, per exemple, ja hem tingut conferències sobre graus de fisioteràpia, sobre el grau de pilot d'avió, sobre el grau d'història i sobre enginyeria mecànica per part d'alguns antics alumnes. La ITEC Orquestra és un projecte d'innovació educativa, un projecte inclusiu que intenta integrar a la vida de l'institut els alumnes que arriben a primer d'ESO. Està formada per alumnes de tots els grups de l'ESO i batxillerat i professors, tant músics com alumnes que tenen aptituds i que no estudien música fora del centre però que poden arribar a tocar la flauta dolça. Realitzem una sèrie de concerts durant tot el curs i a més també hi ha un viatge formatiu cultural a una ciutat europea. El Departament de Socials dona molta importància a la competència social i ciutadana. És a dir, que els nostres alumnes puguin aplicar de forma crítica els seus aprenentatges acadèmics a la realitat que els envolta. Així, des de la matèria Cultura i Valors, organitzem xerrades i visites a les entitats socials i públiques del nostre entorn. Càritas, Creu Roja, entitats esportives, la Lira, la Fila, Càmera Rossera, Ajuntament, Consell Comarcal, Parlament de Catalunya, jutjats, centres sanitaris, etc. Des de la branca d'Economia i Emprenedoria, els nostres alumnes participen, assessorats per agents del món empresarial, en projectes empresarials i en concursos. Des de la branca de Socials s'intenta que els nostres alumnes coneguin la història més pròxima i la realitat monumental del nostre entorn, organitzant visites, per exemple, per conèixer la riquesa artística dels nostres moviments modernistes, el Castell d'Amposta, etc. I tot això amb la utilització i l'aplicació de noves tecnologies. Des de la branca de Filosofia, la reflexió crítica sobre els fenòmens socials porta a conèixer de primera mà el fet científic, artístic, religiós, polític i social de primera mà, amb xerrades i sortides. En definitiva, intentem que l'educació sigui una oportunitat per a valorar la societat que acull o acollirà els nostres alumnes i que ells puguen millorar-la. Fomentar i potenciar en l'alumnat l'hàbit de llegir és essencial i és important que es sentin acompanyats. La lectura és una eina indispensable en l'aprenentatge i la transmissió de coneixement. Cal que la lectura sigui, sobretot, un plaer, una activitat de l'oci i el gaudir. I nosaltres, des del Departament de Llengua Castellana, així ho fem. Busquem espais que siguin agradables i que convidi a estar-s'hi. Els nostres espais són diversos. Aquí ho fem a l'exterior del centre, bé llegint en silenci o en lectura conjunta. En aquests moments estàvem llegint l'obra de Frank Kafka, La Metamorfosi.
Tot allò que no se sent o es viu amb il·lusió és quasi impossible d'aprendre. A l'Institut de Tecnificació treballem en col·laboració amb les famílies i per aquesta raó donem molta importància als compromisos que se signen al matricular els seus fills i filles a principi de curs al nostre centre. El nostre projecte educatiu està basat en els principis de l'aprenentatge del segle XXI, que formen part d'un projecte de la Fundació Jaume Bofill, basat en una investigació de l'OCDE, l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic. Destacaria entre aquests principis que l'alumne és el centre del seu procés d'aprenentatge, la naturalesa social d'aquest procés basat en l'aprenentatge cooperatiu, la importància que tenen les emocions, ja que és una variable que afecta la motivació i el rendiment de l'alumnat i que en el context actual juga un paper clau. La consideració de les diferències individuals tenint en compte els punts forts i els punts febles de cadascú. I un factor important que no hem d'oblidar, la necessitat de l'esforç. L'aprenentatge exigeix esforç i afany de superació. I per últim, la importància que té la interrelació del que s'aprèn en els diferents àmbits. Per acabar, també m'agradaria destacar una iniciativa que s'ha dissenyat per a l'acollida i acompanyament de l'alumnat de primer d'ESO, que consisteix en el mentoratge. Aquest projecte consisteix en l'acompanyament que fan els alumnes més grans de l'institut als que comencen al nostre centre. Estem al laboratori 2 de Física i Química amb els alumnes de batxillerat i aquí és on se fan totes les pràctiques de Física i Química. Ells ara estan fent una pràctica que entra a selectivitat on fem una reacció àcid-base. Aquí veiem que estan tots els càlculs per a determinar quines concentracions i quins volums hem de fer hem de determinar per a poder fer les dissolucions. I ara ja comencen a fer la valoració àcid-base. Amb la matèria d'experimentals fomentem l'esperit científic dels nostres alumnes a través de les pràctiques de laboratori com l'observació de bacteris de iogurt i la visualització de les cèl·lules epitelials de la mucosa bucal. El Departament d'Experimentals realitza la Setmana Bio un concurs de cartells amb els nostres alumnes de primer de l'ESO per fomentar el consum d'aliments ecològics i de proximitat. Des del Departament de Matemàtiques creiem que aprendre sempre és una aventura il·lusionant i l'aprenentatge de les matemàtiques pot ser divertit. Per això introduïm la gamificació a l'aula per fer del joc un element motivador de l'aprenentatge. I estem en aquests moments participant en un projecte juntament amb la UNED i la Complutense de Madrid sobre com introduir la gamificació en les matemàtiques. El treball de tutoria és un dels pilars fonamentals d'acompanyament de l'alumnat cap a l'excel·lència. Les tutores estem compromeses amb el desenvolupament, el creixement personal de l'alumnat i la relació amb els altres. Tant en la tutoria individual com en la tutoria en grup, treballem les tècniques i hàbits d'estudi i com orientar-los acadèmicament. El contacte amb les famílies és clau per a aquesta orientació. Per això, mantenim el contacte de manera continuada a través d'entrevistes. No podem oblidar que l'acció tutorial és una tasca d'equip entre alumnat, famílies i professorat. També fem activitats on treballem l'educació en valors per ensenyar l'alumnat a ser ciutadans actius, compromesos i solidaris. Som Escola Verda i treballem per als objectius de desenvolupament sostenible, compromesos amb la sostenibilitat i la cura de l'entorn i fomentant el reciclatge a tot el centre. Al llarg del curs duem a terme activitats i xerrades tan importants com la salut. Participem a la Marató de TV3, el reciclatge, la nutrició i també la Setmana Bio. A l'ITEC ens encanta llegir i per compartir la lectura amb altres fem exposicions com aquesta que teniu aquí sobre el món del còmic, sobre fòssils, mol·luscos, llibres del món
Organitzem activitats dinamitzadores com les lectures terrorífiques per al primer d'ESO. Col·laborem en la Biblioteca Sebastià Joan Arbó al Dia de les Llengües Maternes o el concurs Llegim a Amposta i el Dia de la Poesia en l'Ajuntament d'Amposta. Convoquem concursos com l'Autor del Mes, Book Trailers i altres. Fem recomanacions lectores des del blog i l'espai de la biblioteca i us portem els vostres escriptors favorits per tant que pugueu conèixer-los. I tot això sense oblidar l'esport i la vida sana. També pensem que és fonamental que els alumnes tinguin pensament crític i, per tant, participen en l'elecció dels temes i la dinàmica del desenvolupament dels debats, entrevistes i presentacions que fan a les classes. Lligat amb això, des de fa 3 anys participem en la Lliga de Debat de Secundària i Batxillerat de la xarxa Vives, que és una competició d'oratòria que formen part uns equips formats per alumnes de quart d'ESO, batxillerat i cicles formatius de molts centres educatius de parla catalana i amb el qual hem tingut uns resultats molt positius. Tant els alumnes com els professors que formen part d'aquesta iniciativa pensem que l'experiència és molt enriquidora. Bé, jo faig l'assignatura d'oratòria i penso que avui en dia és molt important aquesta eina per al futur dels joves perquè ens hem d'enfrontar a entrevistes de feina o si hem de parlar cara al públic i penso que està molt bé i és de gran ajuda que el centre ens proporcione les classes d'oratòria on fem des de debats i analitzem vídeos per millorar en tots els àmbits. Soc Martina Almudeve, estic cursant primer de batxillerat ordinari i he triat la branca de l'humanístic en la qual estudio les assignatures obligatòries a part de les optatives com poden ser llatí, literatures i història. Aquestes ens estan preparant molt bé per a les proves PAU a final de batxillerat que ens permetran accedir a les universitats que nosaltres volem. En el meu cas serien les filologies anglesa i espanyola. Soc Noa Guas i estic fent primer batxillerat tecnificat, és a dir, que compagino els estudis en l'esport, que és l'OREM, i estic fent el batxillerat científic en les optatives de química, biologia i matemàtiques, les quals noto que m'estan preparant molt bé per al futur que vull realitzar en estudiar medicina i per a les proves de l'accés a la universitat que haurem de fer l'any que ve. I a més, el fet de compaginar els estudis en l'esport també m'està obrint moltes portes pel que fa al futur esportiu que m'agradaria assolir. A l'Institut de Tecnificació impartim ensenyaments postobligatoris, tals com el cicle formatiu de grau bàsic, el batxillerat i el batxillerat esportiu combinat amb salvament i socorrisme. Després, a Terres de l'Ebre, som centre referent en la formació professional de la família d'activitats físiques i esportives. Impartim el cicle formatiu de grau mig de Guia en el Medi Natural i Temps de Lleure, el cicle formatiu de grau superior d'Ensenyament i Animació Socioesportiva i després seguim amb els cicles formatius d'ensenyament de règim especial d'esports, tals com l'esgrima, el salvament i socorrisme i el futbol. Jo soc Javi Marçà, tinc 17 anys, vinc des d'Alcanar i este és el meu segon any estudiant a l'Institut de Tecnificació. L'any passat vaig fer el cicle mitjà del CAFEM, buscava professionalitzar-me en l'àmbit del medi natural i vaig decidir per fer el cicle mitjà de conductor d'activitats físico-esportives en el medi natural. És un cicle que repetiria tantes vegades com fes falta perquè me va encantar. Poder professionalitzar-te i veure que té moltes sortides laborals me va encantar. Iniciar-me en altres esports que no havia fet mai el medi natural, com la hípica, la vela o el barranquisme. L'any que ve faré segon d'EAS i quan acabe m'agradaria fer la carrera de CAFE a poder ser a l'Institut de Lleida, a l'INEF. L'optativa de ballidança forma part de la dimensió, expressió i comunicació corporal del circuit d'educació física. L'objectiu és la presa de consciència del propi cos. Complementa el currículum d'educació física i és una continuïtat de la competència personal i social treballada al llarg de l'ESO. Estem aquí com a experiència en famílies
i us explicarem la nostra experiència com a pare i mare d'alumnes de l'institut. La satisfacció de formar part de la comunitat educativa d'aquí de l'Institut de Tecnificació, confiem en l'educació dels nostres fills aquí a l'institut i perquè fomentem uns valors molt propers i molt importants, com és la bona comunicació, el treball en equip, també què dir-vos el respecte, sobretot. Com a famílies nosaltres repetim, veieu? Això és un signe de que estem molt contents dels valors que es fomenten des d'aquí l'Institut de Tecnificació. Hola, soc Laia. Hola, soc Lluïsa. Aquí estem per aclarir-vos els dubtes que tingueu. Amb molt de gust us atendrem.